Avui a l'espai de l'entrevista del Maresme.info tenim amb nosaltres en Roger Malció. Ell és un dels creadors del portal Rodalia.info. Doncs bé, bona tarda i benvingut. Bona tarda, gràcies a vosaltres. Doncs ens agradaria que ens expliquessis aquest portal Rodalia.info, no?, que ha sorgit doncs aquesta setmana i que és un boom mediàtic total i absolut, no? D'on va sorgir la idea de crear-lo? Bàsicament la idea va sorgir doncs, que érem fins, fins fa 3-4 setmanes ens doncs, estan informant a través de Twitter, d'una xarxa social, la microblogging, doncs, que és com una espècie de Facebook que la gent pot pujar doncs, els seus missatges. Ens teníem controlats una sèrie de gent del, mare, del Maresme, de la R1 i bàsicament ens informem entre nosaltres, però que, per exemple, jo tenia controlat qui sortia abans que jo, i ens informàvem si hi havia alguna incidència, contestàvem, tornavem a... I això, i la informació la traiem sobretot d'aquí. I llavors la idea va sorgir durant les nevades de fa dues setmanes, i el sistema d'informació, que la Guàrdia de la que queda d'una informació de l'àrea del sistema tarifari de tota la xarxa metropolitana barcelona ferroviària doncs va patar, no actualitzava, la web de Ferrocarrils va caure durant el dia de nevada, la web de Renfe ara pujava informació, ara la despenjava, i veiem doncs, que el sistema no era gaire efectiu i tothom està seguint l'actualitat, l'estat de la xarxa, a través de la xarxa social Twitter. I llavors vam pensar, doncs, d'alguna manera, doncs, de poder aprofitar la informació que la gent abocava en aquesta pàgina web, de manera que estigués ordenada pels usuaris de la mateixa xarxa social i pels usuaris doncs, que no tenen Twitter poguessin aprofitar-la d'alguna manera. I d'aquí va sorgir una mica la idea de Rodalia.info. I algú és l'administrador? Perquè, clar, tothom penja coses, però algú vigila el que es penja o ho regula? Ah, Bàsicament funciona en que qualsevol persona que posi la paraula clau, per exemple, en el cas de la línia R1 de Rodalia, doncs hauria de posar el, el quadradet, o sigui, l'almohadilla que seria en castellà, rot i u. I llavors això es pujaria automàticament a la pàgina web i no passa cap mena de control. Molts es pensaran i criticaran de que potser la gent informarà informació que no és del tot correcta, Uh, que ben bé no, serà tot, uh, que no reflectirà la realitat, però en una setmana que portem l'experiència podem dir doncs, que la majoria de gent ha informat correctament. També és veritat doncs, que la gent hi deixa, introdueix una mica uh, de la seva ideologia política o, o, o fa mostra el seu malestar amb les empreses operadores de transport, però la informació doncs, que ha anat apareixent mai ha estat i contradictòria i és més, sempre després s'ha contrastat amb les webs oficials un calaix a baix que contrasta -la amb la informació que Proporciona transmet, també hi ha un usuari que ha creat un perfil que puja informació directament de la web de la Generalitat Oficial i s'ha vist doncs, que la informació era bastant correcta. I a més a més heu de pensar doncs, que en una xarxa social el que és molt important és la reputació que tingui la persona. Llavors una persona segurament eh, si té un, un, un determinat nombre de seguidors i unes persones que la segueixen, doncs no tindrà interès en inventar-se la informació perquè... A més a més, sempre necessita la font de la persona que puja la informació i, per tant, tota la resta la podrien replicar, li podrien deixar de seguir, etc. Per tant, doncs, no hem vist necessitat doncs, de, de fer alguna mena de moderació, aprovació, i precisament això també és uh, la, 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 gràcia, potser, del sistema, doncs, que tothom puja informació, és un sistema completament democràtic, i després també és cosa una mica de l'usuari, doncs, de, doncs, a determinar quina informació es creu més que l'altra i també hi ha dins també en mitjans de comunicació que informen a través de, nostres, les, nostres, les nostres, les nostres paraules claus i diguem-ne que, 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 això, que està funcionant molt bé la, la, informació i molt veràs. Hem dit que ets un dels creadors, però clar, Rodalia Poninfo té altres pares, no? A part de tu, Roger, qui sou? Som bàsicament jo i dues persones més que tenen una empresa que es diu pimpam.net i bàsicament la idea doncs, va sorgir Uh, ens estan informant de nosaltres, això que explicava abans, el tema de la, de la situació de la RU, també són de Badalona, ells, uh, Anna Fuster i Daniel Julià, i, uh, i, amb, i amb ells jo, eh, uh, jo vaig aportar més la vessant doncs, de com havia de funcionar el sistema, perquè estic, estic interessat en temes de mobilitat, o sigui, com s'havia d'estructurar la informació, i després l'Anna va aportar més la del disseny de la web i el, i el Daniel va portar més el tema de programació com es, es pujarien els tuits i tot això, llavors ara doncs el tema de la comunicació i tal l'estem portant una mica com podem perquè ha estat un boom mediàtic, com bé dius Perquè amb aquesta setmana entrades o posts no? que es, es diu quan fa, sí. quan fa una entrada um, quantes n'heu tingut? Ho teniu comptabilitzat més sí, o menys? Sí, a, a, a més a més a la, a la, el compte Twitter o sigui no la pàgina web però el compte Twitter és per veure totes les que s'han pujat fins ara a dia d'ahir devien portar unes 380 o així. Per tant, està força bé tenint en compte que les webs oficials, com que es penja la informació i es despenja, tampoc no es ben bé, no ets conscient de quantes incències hi ha. Tot s'ha de dir també que hi ha gent que, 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 que puja la informació que és un usuari la puja, un altre usuari li interessa aquesta informació i la torna pujar. El sistema no és capaç, de moment no hem, no, hem trobat la manera doncs, que pugui eh, diguem, fer fora la informació que està repetida, però doncs, estem treballant doncs, per millorar-ho. I vosaltres creieu que això neix i que la gent té ganes de fer-ho servir perquè Renfe no informa o desinforma o, o no fa bé la feina de, de comunicar a la gent les incidències? Sobretot, potser el que passa és que no s'informa a temps real i si s'informa, s'informa doncs, a través de mètodes o sigui, mm -hmm. l'avantatge que té el nostre sistema és que segurament si sí. una persona que tingui la xarxa social Twitter doncs pot obtenir la informació allà on és, no d'anar a buscar-la ell. En canvi, una, eh, si hi ha una incidència i et fan trucar amb un telèfon, doncs segurament la majoria de gent doncs, evita trucar i es fei, prefereix esperar a l'estació que diguin algú per mafonia. En canvi, això, doncs, la gràcia que té és això, que et dona la informació allà on vols, i a través de telèfon mòbil, a través de la pàgina web, a, la, a través de la mateixa pàgina web i també a través doncs, de comptes Twitter, hi ha un puter per a cada línia, per exemple, si algú segueix twitter.com barra Rodalia1, pot seguir tota la informació que generi la línia 1 de Rodalia, la del Maresme. I també, si la gent té ganes d'informar, i fins i tot ens ha arribat a usuaris de Girona, que òbviament això només fins ara estava limitat a, la, a, la, a les línies de Rodalia, usuaris de Girona que ens comentaven doncs, que quan s'ha extendre el sistema per, allà, perquè estan molt interessats, diuen que tenen retards diaris, que la informació fins i tot és pitjor que la de Rodalia, i això, i de moment ells estan utilitzant la línia de Granollers, que, que comparteix, diguem, de traçat fins a Massanet amb la línia de Girona, doncs estan utilitzant el sistema com si estiguessin viatjant amb la línia 2 de Rodalia. Però això, hi ha moltes ganes d'informar i molta gent, doncs, això, que, que, que s'ho han agafat amb moltes ganes. Òbviament és una xarxa social nosaltres encontrem la informació i la informació generada pels usuaris, o sigui, la, la, la pàgina web aquesta informem entre tots. I clar, s'hauria de mantenir, òbviament, la dinàmica per tal doncs, que això tingués alguna utilitat, continuïtat i que, i, i, que, i que quan algú es connecta en aquesta pàgina web trobi realment les incidències de la xarxa. D'acord, doncs ja hauríem de deixar aquí, Roger. Gràcies per haver-nos acompanyat i molt d'èxit amb aquest gràcies, nou portal. Gràcies.